El teixit empresarial pretenc està novament representat a la Fira Avícola amb el pavelló del Prat Economia. Aquest espai, que repeteix a la Fira per segon any consecutiu, té com a una de les finalitats principals donar visibilitat a comerços locals. Enguany, una vintena de petites i mitjanes empreses de la ciutat participen en aquest esdeveniment. Doncs és important que el comerç participi a la fira i que la fira tingui un espai de comerç local, perquè al final serveix com un aparador gegant de tot el potencial comercial que hi ha a la ciutat, de tots els comerços que als carrers obren les persianes cada dia, i més en una situació tan complicada com és la d'una post-pandèmia, un moment així de complicacions, i a més doncs amb el conflicte bèl·lic també que s'està vivint, la situació és complicada. Per tant, és un moment en el que s'ha d'estar al costat del comerç i ells també s'han de visibilitzar perquè la gent els coneixi. Per la seva banda, els comerços locals participants entenen que la visibilitat que els ofereix la fira és una oportunitat pel seu negoci que no poden desaprofitar. Llevamos un añito con la cafetería, nos conoce mucha gente, esto va a hacer que nos conozca un poquito más también, pero también, más que nada, a mí me hace mucha ilusión participar, porque siempre he venido desde pequeño y he visto todo siempre desde fuera, y estar ahora como expositor trabajando un buen café, pues me hace ilusión que la gente vea lo que hago. Es el primer año que tenemos el estudio a pie de calle y aquí estamos esperando que vengan todos los clientes a los que les hemos hecho fotos este año y esperando recibir gente nueva del Prat, que nos conozcan. Bueno, pues això és una pantalla que tenim oberta a tota la gent del Prat, perquè sobretot les botigues que tenim, la botiga en un carrer més petitet o així, que no és tant de pas, doncs et dones més a conèixer a gent que, doncs, que no passa pel teu carrer. I després també, doncs, a coses que fas que potser ells no pensen que pots estar treballant, no? Com nosaltres les paneres, que a part de la verduleria, doncs fem paneres per Nadal o durant tot l'any, per gent malalta, per metges, per mestres, per nens que neixen. Més enllà dels comerços locals, en aquest espai els i les visitants també poden informar-se dels diferents serveis que ofereix l'àrea de desenvolupament econòmic del Prat a través dels estants d'aquest departament que s'han instal·lat. Un pavelló que ha servit d'escenari per donar a conèixer el PECT, el projecte d'especialització i competitivitat territorial, que consisteix en iniciatives per promoure actuacions que contribueixin a la transformació econòmica del territori, però amb un component d'innovació. Doncs és un projecte que portem des de l'Ajuntament i ho fem als ajuntaments de la zona delta, Viladecans, Gavà, Castelldefels, i parlem perquè nosaltres en aquest projecte estem desenvolupant un laboratori de logística. Creiem que la logística és un sector molt important a la nostra ciutat i que té una evolució molt important. Precisament per aquesta aposta per la logística al Prat, el Departament d'Economia i el Prat Empresarial han organitzat un taller d'impressió 3D i dues taules rodones, una sobre l'impacte de la impressió 3D i una altra sobre el blockchain, que és, per exemple, la tecnologia que es troba darrere del Bitcoin i que permet eliminar intermediaris i emmagatzemar les transaccions de manera segura. La impressió 3D, perquè està avui en dia, i més durant la pandèmia, s'ha fet servir molt, molt, molt. Només cal recordar allò dels respiradors que es feien impressores 3D perquè no n'hi havia als hospitals. I el blockchain, perquè és una cosa que està al dia ara també, està començant a pujar ara molt pel tema del seguiment de tots els productes alimentaris. Fora del pavelló del Prat Economia, l'associació artesanal Prat Crea també està present a la fira amb diferents paradetes on mostrar i vendre els diferents productes que han confeccionat. Todas estamos enfocadas en la artesanía, pero cada una lleva un producto diferente. En mi caso, yo por ejemplo llevo goma eva, algo de papel maché, pero en general todo lo que llevo es goma eva en diferentes versiones. También está Formigan, que es más finita, la goma eva, y hago flores también. Pues yo hago joyería con cobre y con piedras de mar. Es un material muy noble, es que me gusta mucho el color, se trabaja muy bien, se puede reciclar. I un any més, a la fira, s'ha fet el lliurament d'acreditacions als comerços adherits, al Prat Comerç de Qualitat i també a les botigues del Prat que han fet 50 anys.